Abdel Ataibi avançaria contra pronòstic al Vallbona tot just al primer minut de joc del partit d'anada de la promoció d'ascens a tercera catalana, a Bigues. Un gol que va caure com un gerro d'aigua freda pels locals, que van haver d'anar a remolc del rival en aquesta primera meitat. Al minut 30, però, José Pérez empataria pel Bigues. I només uns minuts més tard, Marc Garassa avançaria els jugadors de Jordi Espinosa. Bàsicament ha sigut el partit que esperàvem nosaltres. Nosaltres volíem tenir la pilota, suposàvem que era un equip que no tenia ganes de tenir-la, que es tancaria darrere, buscant pilotada llarga. Ens ha fet un gol al minut 1, que no hi comptàvem amb això sincerament, i ens ha fet anar molt tot el partit. Hem empatat, lamentablement al final ens ha fet un altre gol i s'han tancat el darrer i ha sigut molt complicat, ja no hem pogut fer el tercer gol, perdona. I és que a la represa el Bigues dominaria el joc i les ocasions, però seria el Vallbona, a través d'Òscar Sequera, qui al 76 aconseguiria l'empat a 2 definitiu. Un resultat que ho deixa tot obert per la tornada. Ens ho agafem com un disfrute pels jugadors, vull dir, el missatge que els hem donat és aquest, que han de sortir i disfrutar-ho, que això no passa sempre, disfrutar-ho i treballar-ho, clar. Molts nervis, el poble s'ha volcat, el club s'ha volcat, i bueno, esperem la setmana que ve treure un bon resultat d'allà. El Bigues té a les seves mans convertir-se en nou equip de tercera catalana. Per aconseguir-ho hauran de guanyar el camp del Vallbona, o com a mínim, empatar de més de 2 gols.